Amb aquesta presentació us mostraré com es pot identificar i valorar els pacients crònics complexes o PCCs i els malalts amb malaltia crònica avançada o MAC a l'ECAP. L'ECAP ens ofereix diverses eines per identificar aquests pacients, unes per fer-ho a nivell poblacional i que ens permeten detectar grups de pacients amb alta probabilitat de ser PCC o MAC i altres per poder-los identificar pacient a pacient de forma individual. Entre les eines de detecció poblacional hi trobem els grups de risc clínic o CRG. Els TRGs ens permeten agrupar els pacients segons la seva multimorbilitat i gravetat, essent els grups amb major nombre de patologies cròniques i major severitat els millors candidats a ser PCC o MAC. Per tal de veure els llistats de pacients assignats a un professional segons el seu CRG, podem fer clic al menú Llistat d'usuaris TRG de l'ECAP. La pantalla resultant ens mostrarà un camp des d'on podem fer una cerca dels pacients segons el seu CRG i nombre d'ingressos hospitalaris petits al darrer any. Sembla ser que entre els pacients amb un CRG 5 amb severitat de grau 3 i un CRG 9 hi trobaríem els possibles PCC o MAC amb major probabilitat. La detecció dels pacients també pot ser individualitzada i fer-se a proposta d'un assistencial que hagi visitat el pacient. Qualsevol professional que atengui o valori el pacient pot fer una proposta per tal que s'etiqueta com a PCC o MAC. La forma habitual de fer-ho serà a través del botó Valoració crònics, que hi ha a la pantalla de seguiment clínic. Un cop fet la proposta, el botó canviarà de color gris a color carbassa i es mantindrà d'aquest color fins que el pacient sigui valorat pel seu metge o infermera. Per al simple fet de fer-se aquesta proposta, es generarà de forma automàtica en el full de seguiment d'intel·ligència activa una variable que ens conduirà, si fem doble clic, a la pantalla anomenada pacient crònic complex. Aquesta conté un recull de variables que ens ajudaran a avaluar la seva condició final. Tot i que sempre ha de prevaldre el criteri clínic professional, la pantalla pacient crònic complex ens pot ajudar a la identificació i registre de la condició de PCC o MAC. Les eines d'ajuda es basen en els TRGs i els ingressos recents del pacient, en les dades dels tests de valoració multidimensional de fragilitat, en els resultats de la pregunta sorpresa NECPAL positiu i en els tests dels criteris de severitat recollits al projecte NECPAL. La decisió final d'acceptar o rebutjar la condició de PCC o MAC del pacient la té el seu metge de família, la infermera que té assignada o, per delegació, la gestora de casos. Aquesta decisió la pot fer directament o després de passar la pantalla d'ajuda del pacient crònic complex. Si la valoració prové de la proposta d'un altre professional, podrà fer-ho des de la pantalla d'alertes on es mostraran tots els pacients pendents de valorar assignat al professional de connexió o a través dels avisos específics del pacient. L'acceptació o rebuig de la proposta des de la pantalla d'avisos del pacient requerirà que posicionem el cursor sobre la línia de PCC i seleccionem la casella corresponent a l'estat decidit. Els professionals poden accedir a les eines d'ajuda a la valoració del pacient de la pantalla pacient crònic complex directament i sense proposta prèvia a través del menú específic de situacions d'especial cura que hi ha al desplegable general de dades clíniques o a través del menú contextual del full d'intel·ligència activa. Si el professional qui accedeix és el metge o infermera responsable, podrà etiquetar de nou o modificar la situació de condició de PCC o MAC directament des d'aquesta pantalla. El Pla d'Intervencions Individualitzat Compartit, o PIC, es genera de forma automàtica o semiautomàtica a tots els pacients, incloent la informació que ja conté la història del pacient en cadascun dels apartats del pla. S'hi podrà accedir a l'edició dels seus continguts a través de l'apartat Pla d'Intervencions Individualitzat del menú Situacions d'Especial Cura o des de la icona corresponent del full d'intel·ligència activa. Si aquest pla correspon a un pacient PCC o MAC, el fons d'aquesta darrera icona apareixerà amb un fons de color carbassa. L'apartat dels diagnòstics que conté el PIC mostra per defecte els diagnòstics marcats com de major severitat, però permet que el professional n'afegeixi o en tregui segons el seu criteri clicant o desclicant les caselles corresponents. El PIC ha de contenir una informació mínima necessària i mentre que hi ha apartats que s'omplen de forma automàtica, n'hi ha també d'altres que requereixen la redacció d'un text explicatiu i clarificador per part del professional. D'entre aquests apartats bàsics del PIC, que no s'omplen de forma automàtica, cal destacar el camp de directrius en cas de crisi o descompensació i el de pla de decisions anticipades,
que té especial importància en el cas dels pacients amb condició de maca. La modificació d'aquests dos camps es registrarà en el seguiment clínic del pacient de forma automàtica per tal de poder fer el seguiment dels possibles canvis oferts. La identificació dels pacients com a PCC o maca genera un conjunt de variables al full d'intel·ligència activa que ens permetrà fer la valoració i seguiment d'aquesta condició. El conjunt de variables d'etiquetatge i seguiment podrà variar segons la condició i la situació del pacient. Les variables de condició de PCC inclouen un seguit d'avaluacions multidimensionals. I la resposta a la pregunta sorpresa. El programa, un cop etiquetat el pacient d'una condició de PCC o maca, també ens oferirà eines per gestionar altres programes en els que pot haver estat inclòs el pacient i del que podria ser convenient excloure'l sota criteri del clínic i segons la seva nova condició de PCC o maca.